Nosaltres som Xavi, Juan i Òscar i anem a fer un experiment on obtindrem pólvora negra i després construirem una bengala. Aquesta pràctica la fem en honor a les nostres festes, les falles, on la pólvora és la principal protagonista. Si per alguna cosa es caracteritza el fi de tota festa important és per l'ús dels focs artificials, especialment en un país com Espanya, on tenim alguns dels espectacles més famosos al món, com els nostres, els valencians. El sofre, el nitrat de potasi i el carbó. I que estos són els reactius. Els altres materials són una nube de llepolia, un pal de fusta, una cullera, un vas de precipitats i una balança. Per a la pràctica necessitarem un 75% de nitrat de potasi, un 15% de carbó i un 10% de sofre. Pesarem el carbó i el nitrat de potasi, ja que el sofre ja el tenim pesat. I ja tenim la pólvora negra. La pólvora sobre el paper d'alumini per a poder manejar-la millor. Amb la pólvora negra impregnem aquesta llepolia l'introduïm dins d'aquest pal per a construir la bengala. Així tenim la nostra bengala i la col·loquem amb aquest suport fet amb plastelina. En la combustió de la pólvora, com abans ja hem anomenat, els reactius són el nitrat de potasi, el carbó i el sofre. El nitrat de potasi és la substància oxidant, és a dir, que aporta l'oxigen per a la combustió. El sofre facilita la propagació del foc i el carbó és el combustible base d'aquesta mescla. La reacció que es produeix és molt exotèrmica, ja que produeix llum i calor. Els productes que se formen són el nitrogen i el diòxid de carboni en forma de gas i el sulfur de potasi. Com hem pogut apreciar, Els focs artificials són pura química. Feel the city breaking and everybody shaking and staying alive, staying alive.